sabanero, voy camino de Belén. Con mi burrito sabanero, voy camino de Belén. Si me ven, voy camino de Belén. Si me ven, voy camino de Belén. El lucerito mañanero ilumina mi sendero. El lucerito mañanero ilumina mi sendero. Un any més, per 7è any consecutiu, anem a procedir al sorteig de la cistella de Nadal. I per això tinc així els meus ajudants, Paula, Hugo i Andreu, però abans de saber qui seran els guanyadors, vos han preparat una nadalenca que anem a cantar-vos. Ale, va, xics, 1, 2 i... Al periòdic d'Ontinyent regalem una cistella, espero que vos agrade i la mengeu a Nochebuena. Ande, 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 la marijorena, ande, que ja no se pueda. Vinga, vinga, ara anem a lo important i per això necessite l'ajuda d'Hugo, que va a manejar les papeletes abans de saber qui són els afortunats. Hugo? Perfecte, jo crec que ja ho tenim. Així que anem al primer moment en tensió de la vesprada. Paula, per favor, agafa la primera papeleta. El primer guanyador de la cistella de Nadal és David Galiana Gironès. Anem a conèixer la identitat del segon guanyador o guanyadora i per això, Hugo, torna a manejar les papeletes, per favor. I ara serà Andreu el que amb la seva mà innocent descobrirà el destí de la segona papeleta. Per favor, Andreu. La guanyadora de la segona cistella és Carmen Bataller Casanova. Bon Nadal! Mira, soy Vicent, el críder del periòdic d'Ontinyent. Sí. Mira, és que eres el guanyador d'una de les dues cistelles de Nadal. Acabem de fer el sorteig i així la teva butlleta. Ah, molt bé. Què el sembla? Molt bé. Voy camino de Belén. Si me ven, voy camino de Belén. Si me ven, voy camino de Belén. Si me ven, voy camino de Belén. Si me ven. Carmen, bona vesprada. Hola. Què tal? Soy Vicent Soriano, el críder del periòdic d'Ontinyent. Ah, sí. Mira, és que eres la guanyadora de la primera cistella del sorteig que acabem de fer ara. Ah, vale. Molt bé. Molt bé, molt bé. Voy camino de Belén. Si me ven, voy camino de Belén. Si me ven, voy camino de Belén. Tuki, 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 tuki. Tuki, tuki. Cistella de Nadal... Ahí porque dicen que fue volar, no, pero no es ahí, ¿eh? Si la mata ahí.